Anar a caminar, jugar als escacs o realitzar qualsevol activitat que es trobi dins d'un entorn social podria ser receptada des del Centre d'Atenció Primària de Cardedeu. Aquest moviment, que s'està portant a terme a nivell català, vol aconseguir una prescripció que va més enllà dels medicaments. La prescripció social vol receptar activitats i recursos que s'estiguin duent a terme al poble. El moviment associatiu i les entitats poden jugar un paper clau en aquest projecte. L'objectiu és buscar-ne la col·laboració per acollir a pacients amb ansietat, aïllament social, risc de trastorn mental o estils de vida poc saludables. Aquesta derivació es faria des del CAP de Cardedeu, tenint en compte que el 80% dels determinants de salut no es poden tractar en un centre d'atenció primària, ja que són problemes i recursos que són externs. Ja no només abús dels medicaments, sinó que el problema que estem tenint actualment és que no tenim eines o ens costa trobar eines amb problemes de la vida quotidiana. No? I comencem a tenir una societat que s'està aïllant, tenim un aïllament social important, i hi ha una manca de recursos personals per portar a terme això. I aleshores la gent ve al CAP o ve al professional sanitari a demanar medicaments en algo que no es necessitaria. El pas següent serà crear una aliança entre sectors i entitats de Cardedeu amb el CAP i l'Ajuntament per poder generar un índex d'activitats i donar-los a conèixer a la població que ho necessiti. Els programes de prescripció social es basen en l'evidència que la participació regular en activitats comunitàries ajuda els pacients a desenvolupar recursos socials i psicològics, promociona un reforç positiu i ajuda a mantenir un estil de vida actiu i saludable.